ciutat cosmopolita com és New York. Ens la porta la colla Aliguinhos, una colla creada l'any 2007. 45 components. També volen agrair als carrossaires, en especial al Santi Vicente i l'Alberto Sarasa. També al Jordi Salmerón i la Xapi. I a tota aquella gent que els ha ajudat en la realització de la disfressa. Aliguinhos ens porta una disfressa inspirada en la ciutat de New York i veuran tots aquests personatges que s'hi podrien trobar si van a New York, a Nova York. El Homeless, les noies del Music Hall, cheerleaders, jugadors de béisbol. És el New York dels Aliguinhos. Amb 38 components de presoners i policies. Avui sí, l'altre dia no, però avui sí. Ens dediquen una coreografia. Bé, ens dediquen a nosaltres, no, a nosaltres, al públic, a tothom en general.